Molt bones a tothom! Avui em posaré la bata de professor de matemàtiques. Però tranquils, no estem aquí per memoritzar llistes de nombres sense sentit. Les matemàtiques, bé, no són només xifres abstractes en una pissarra. De fet, són el llenguatge oculte del moviment i del canvi en el nostre dia a dia. Són literalment l'eina que ens permet entendre des de com viatja un tren d'alta velocitat fins a com s'escalfa el cafè de bon matí. Així que preparem els apunts. En aquesta sessió transformarem aquests conceptes que semblen tan complexos en una història completament visual i fascinant. Som-hi, anem a descobrir l'idioma secret de les línies. Aquest és el nostre full de ruta per avui. 1. El món en línia recta. 2. El secret de la pendent. 3. Funcions afins, un nou inici. 4. La intersecció amb l'eix. I finalment, 5. Comparant línies i gràfics. Comencem! Anem pel principi. Secció 1, el món en línia recta, o el que és el mateix, la base de la proporcionalitat. Per entendre bé l'àlgebra geomètrica, arrencarem el viatge amb la forma més senzilla que existeix, les funcions lineals. En aquest univers matemàtic ideal, tot comença exactament a la casella de sortida, al zero absolut. Sense trampa ni cartó, cap avantatge. I per aterrar aquesta idea tan abstracta al món real, fixem-nos en la trajectòria d'un tren AVE que viatja a una velocitat constant de 240 km per hora. Què ens està dient exactament aquesta línia vermella? Doncs ens mostra com la distància i el temps són directament proporcionals. A les 0 hores, el tren ha recorregut exactament 0 quilòmetres. Per això, la nostra línia neix precisament allà, a l'origen, al punt 00. I a partir d'aquí, per cada hora que passa, s'afegeixen exactament 240 quilòmetres més. Aquesta constància absoluta és justament el que dibuixa aquesta línia recta tan i tan perfecta. Passem a la secció 2, el secret de la pendent, entenent la inclinació de les coses. Aleshores, per què una línia té una inclinació concreta i no una altra? La resposta ens porta de cap al primer gran protagonista de la nostra història d'avui. Aquest protagonista té nom i cognom. Es diu pendent, i normalment el representem amb la lletra M. I atenció, perquè la pendent no és una lletra qualsevol posada a l'atzar en una equació, és la mesura exacta de la inclinació de la nostra realitat. Bàsicament ens indica quan creix o decreix el valor vertical, la variable y, per cada pas d'una unitat que fem en horitzontal, a la variable x. Si la m és més gran que 0, la línia puja cap amunt. Si és menor, baixa. És literalment la traducció matemàtica de l'esforç que suposa pujar una muntanya o de la facilitat de baixar-la. Ara fem que això sigui una mica interactiu. Visualitzem-ho un moment junts. Tenint en compte l'exemple del nostre tren AVE, què passaria amb la gràfica si de sobte el maquinista decidís augmentar o reduir dràsticament aquesta velocitat constant? Com podem traduir un canvi de velocitat en aquest idioma geomètric que estem aprenent ara mateix? Doncs l'impacte d'aquesta pendent M és superdirecte i, la veritat, fascinant. Si ens fixem en aquestes tres línies, totes neixen exactament al mateix lloc, al centre, a l'origen. Però clar, tenen inclinacions completament diferents. Això passa precisament perquè tenen diferents pendents. Com més gran és el valor d'aquesta M, més ràpid és el creixement. Per tant, la línia s'aixeca i s'inclina molt més bruscament respecte a l'eix horitzontal. És com la diferència visual entre fer una passejada tranquil·la un diumenge a la tarda o anar a fons en un cotxe de Fórmula 1. Secció 3. Funcions afins, un nou inici. O què passa quan no comencem des de zero? Fins ara tot era molt bonic i molt pur, veritat? Trens que surten des del quilòmetre zero. Però siguem realistes, el món no sempre ens espera a la línia de sortida. I aquí és on hem d'introduir un petit gir de guió al nostre pla d'estudis. Què passa quan ja partim amb un cert avantatge o una base prèvia, abans fins i tot de començar a comptar? Per entendre-ho, agafar-me aquestes dades reals d'un laboratori, on s'està escalfant un líquid. Si ens fixem bé en la columna del temps, veurem que al minut 0 la temperatura no és 0, ja és de 15 graus centígrads. A diferència del tren, aquí no comencem del 0, absolut, perquè el líquid ja es trobava a temperatura ambient. I a partir d'aquest punt, cada minut que passa, la temperatura puja exactament 5 graus de manera totalment constant. Ara, fixem-nos en com es transforma aquesta taula en una gràfica visual. De sobte, la nostra línia, tot i continuant sent perfectament recta per aquesta pujada constant de 5 graus per minut, ignora completament l'origen 0,0. No hi passa. La línia neix bastant més amunt, precisament al punt on l'eix vertical marca el 15. Aquest petit canvi genera tota una nova expressió algebraica. Y igual a 5 per C més 15. El 5C ens dona aquest creixement constant que dèiem, però el més 15 és la clau, perquè ens marca i ens documenta aquest punt de partida que ja existia. Aquesta diferència és absolutament crucial i, de fet, és un dels conceptes més importants d'avui. Fem una comparació directa.
A l'esquerra tenim les funcions lineals, amb la seva fórmula pura, y igual a mx. Proporcionalitat total que comença, sí o sí, a l'origen. Però a la dreta tenim les funcions afins, representades per y igual a mx més n. Aquesta n que afegim al final és aquell avantatge, o aquella base inicial de què parlàvem fa un moment. I és l'única raó per la qual aquesta línia descarta passar per l'origen. Secció 4. La intersecció amb l'eix. Quin és exactament el rol d'aquesta n? Així, gairebé sense adonar-nos-en, hem revelat la identitat del nostre segon personatge principal en aquesta història, la famosa lletra N. En el món acadèmic es coneix com la intersecció amb l'eix, o de vegades ordenada en l'origen. Però què és realment? Doncs és aquell valor exacte on la nostra línia talla majestuosament l'eix vertical, l'eix de les Y. Per recordar-ho sempre d'una forma ben senzilla, només cal pensar en l'experiment del líquid d'abans. Aquells 15 graus d'avantatge abans d'encendre el fogó eren precisament el nostre valor N. Al punt 0, N és just el lloc on la nostra realitat comença a ser mesurada. Un concepte superpràctic. Arribem a la secció 5. Comparant línies i gràfics. Visualitzant les interaccions paral·leles i secants. Amb els conceptes de la pendent M i la intersecció N ben consolidats, ja estem llestos per al gran clímax visual de la LISO. A la vida real, els fenòmens no passen aïllats en el buit, passen al mateix temps. Així que, què passa quan diverses d'aquestes funcions conviuen exactament en el mateix espai geomètric? Doncs tenim dos escenaris possibles. D'una banda, si tenim línies que comparteixen exactament la mateixa pendent, com veiem aquí, amb la M igual a 2, al tenir el mateix ritme de creixement, mai de la vida es tocaran. Són línies paral·leles perfectes, com les vies d'un tren. D'altra banda, en el moment en què assignem pendents diferents, s'ha acabat l'escapatòria. Com que una creix més ràpid que l'altra, les matemàtiques ens garanteixen al 100% que entraran en rumb de col·lisió i s'entrecreuaran en un punt exacte. D'aquestes en dèiem línies secants. Per resumir-ho, aquí tenim les regles d'or dels gràfics. Aquests són els principis bàsics que cal gravar-se al cap per interpretar qualsevol conjunt de dades en un futur. Primer, si tenim la mateixa pendent M, ens trobarem davant de línies paral·leles infinites. Segon, si les pendents M són diferents, ja podem preveure una intersecció segura, tindrem línies secants. I tercer, una curiositat molt xula. Si dues línies totalment diferents comparten la mateixa intersecció N, la mateixa sortida, el seu xoc, el seu punt de trobada, es produirà exactament a sobre de l'eix vertical, just a la casella de sortida 0, N. Per tancar aquesta sessió, deixarem una pregunta a l'aire per rumiar-hi una mica. Després d'haver disseccionat avui les funcions lineals i les afins, com ens ajuda a entendre tot aquest idioma, el fet de dominar la M i la N? A preveure el nostre propi futur? La gràcia de tot això és que quan un sap com funcionen els gràfics, ja no està a mercè del caos o de l'atzar. Se pot predir matemàticament el minut exacte en què arribarà un tren a la seva destinació, o inclús es pot modelar quina part és fixa i quina és variable per calcular la pròxima factura de la llum abans i tot que ens la cobrin. Hem vist que les matemàtiques tenen el superpoder no només de dibuixar línies en un paper, sinó de traçar amb una precisió increïble com funcionarà el món de demà. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta exploració i esperem de debò que la pròxima vegada que us trobeu una línia recta en un gràfic pugueu llegir tota la història que s'hi amaga al darrere. Fins la propera!